El Club Bàsquet Les Franqueses va presentar, juntament amb el Patronat Municipal d'Esports, els equips per aquesta temporada 2013-2014. Un acte de presentació oficial que va tenir lloc entre el partit que va jugar el Sènior B i el que jugaria després el femení. Fins a 18 equips troben aixopluc entre el Club de Bàsquet Franquesí i el Patronat, tot i que només 6 d'ells com a federats. Aquest any som 6 equips, que són 4 masculins, 2 femenins, i en total serem uns 70 jugadors. Sí que, bueno, degut a la crisi ha afluixat, però també, bueno, ja són altres temes que ara ja no voldria valorar. La capacitat tampoc ens deixa créixer més. Sé que l'Ajuntament està fent feina per poder donar més cabuda, però ja està bé. 6, 7, 7 equips cabrien bé, perfectament. Un a un, tots els equips del club van desfilar pel pavelló municipal de Corró d'Avall, en una demostració de força i vitalitat del club que presideix Esteve Moliner.